La violència de gènere és un problema greu que lamentablement no pareix que vagi a desaparèixer a curt termini. Ojalà no fes falta donar visibilitat en aquest dia, vol dir que alguna cosa no funciona. Aquesta és una de les circumstàncies que més ens ha de preocupar i més ens ha d'ocupar a qualsevol democràcia. Tot i que les xifres apunten a una disminució de casos, les circumstàncies especials d'enguany obliguen a analitzar les dades diferent. Per una banda, poden haver baixat els casos perquè han vingut menys turistes i treballadores de temporada. I llavors, fet de que la pandèmia hagi reduït la mobilitat i la vida social fa que les dones estiguin molt més controlades en el seu àmbit. Preocupa, a més, com aquest problema s'ha estès entre la població més jove. Veiem un retrocés, ens estem donant compte de que les persones joves, siguin homes o siguin dones, eh? Vull dir, aquí ja hi entren tots. Estan repetint rols que fins ara com a societat ja teníem superats. Des de petitet s'ha d'ensenyar en els valors d'igualtat. Per això, des del Consell posaran en marxa un nou servei durant el primer semestre de l'any que ve, que combinarà professionals de tot tipus. Tenim en fase molt embrionària el que serà el primer banc de recursos de la illa, creiem que inclús de Balears, però de la illa segur, de manera que posem a l'abast de professionals, pedagògics, docents. A les Illes Balears es fan una mitjana de 15 denúncies diàries per violència de gènere i més de 1.100 dones estan baix protecció policial. Malauradament, 3 dones han estat assassinades enguany a la nostra comunitat autònoma, totes elles a Mallorca, deixant orfes a 4 menors. En total són 41 les que han perdut la vida per mort d'aquesta xacra en el nostre país.